No puc, estic embarassada. La dolça espera. És de fa pocs mesos, però el nano està dins ja. En aquesta marató no hi ha excuses que valguin per no compartir la teva sang. Entra al web donasang.gencat.cat i allà trobaràs totes les maneres possibles per poder compartir la teva sang. Recorda, donasang.gencat.cat, que té com un ritme. Donasang.gencat.cat, gencat.cat, donasang.gencat.cat, /anti/.